Hola, Agustí. Et volia fer dues preguntes. Per aquesta campanya de l'ANC, quina persona immigrada té dret a fer aquesta petició? Té dret a fer aquesta petició les dues possibilitats. L'immigrant que té un NIE i, per tant, d'alguna manera s'ha nacionalitzat, o l'immigrant que encara no té un NIE i té un passaport. Per tant, les dues possibilitats es tindran en compte. Lògicament, quan l'ANC entri aquesta informació, el que té un passaport anirà al grup dels estrangers i el que té un NIE anirà al grup de possibles votants d'un possible referèndum. És a dir, que un immigrant amb papers en regla, amb NIE, és considerat com un ciutadà en aquesta campanya, no? Exacte, correcte. I segona pregunta, una persona immigrada que ha votat, que no té la nacionalitat, quin perill pot córrer perquè l'expulsin, com el cas de Noureddin Ziani? No té cap perill perquè aquesta campanya està protegida per la llei de protecció de dades, de manera que tota la informació que nosaltres anem rebent i anem arxivant està amb aquesta protecció i, per tant, només l'ANC i els que estan entrant aquesta informació tindran aquesta informació. Per tant, ningú sabrà quan ha signat, a on ha signat i quin dia ha signat. Molt bé, moltes gràcies.